Per lo que fa a matrícula, tota Silla ens ha ofert un increment de peticions, però tot i això, les escoles i els instituts, vull dir, tenim prou capacitat per absorbir tots l'alumnat, vull dir, ningú quedarà de fora, hi ha prou places i tot es va cobrint. Només des de dijous passat, que el conseller va donar les dades d'inici de curs, a divendres, és a dir, en un dia, hi va haver 47 sol·licituds noves, i ara avui, per exemple, tenim cola, escolarització, i aquest nombre no es fixo. Vull dir que segurament passarem el nombre de l'any passat. La previsió és que augmenti.